I com els dèiem a l'inici del programa, primera setmana de juliol i, per tant, arriben les rebaixes. Unes rebaixes que cada any es veuen més amenaçades pel monstre d'internet, per les constants descomptes que ens ofereixen les pàgines web. Precisament d'aquest tema avui en volem parlar amb el Jaume Jané, que és professor de màrqueting aquí a la Universitat Rovira i Virgili. Jaume, moltes gràcies per estar avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Com creu que han evolucionat les rebaixes en els últims anys? Les rebaixes no s'assemblen en res amb el que eren abans. O sigui, això ha canviat moltíssim. D'aquella imatge que teníem tots del Corte Inglés, el dia aquell que aixecava les portes i entrava tothom allí a la desbandada a aconseguir aquells preus, a el que és avui en dia, que és un dia que, bé, sí que és important per la gent, més que res pels records que té, però no hi ha tant com per l'efecte que té. Entre altres coses, perquè les rebaixes es generen o es creen quan teníem dues temporades de roba, la temporada d'hivern i la temporada d'estiu. Llavors, quan s'acabava la temporada d'estiu, ja començava a passar el calor, llavors se tenia que liquidar tot el que teníem. Avui en dia això no existeix. Realment, Zara mateix fa 24 col·leccions al llarg de l'any. Vull dir que cada 15 dies està canviant el que té les botigues i llavors no hi ha aquest concepte de jo vaig a veure, m'espero aviam si després em baixen el preu i m'ho compro. El Zara, i molts altres també l'estan seguint, doncs allò hi és ara, doncs ho has de comprar, punt. Si no ho compres ara, ja no ho tindràs quan a tu t'interessi. I les rebaixes, també fan rebaixes ells, però del que tenien aquí aquests dies, que en dos dies ho tenen liquidat i ja llançant la següent col·lecció. Vull dir que aquest món està molt, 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 molt canviat. Després, el que heu dit vosaltres, internet també juga amb tot això, la venda privada, els outlets, en fi, tot això està jugant també en contra de les rebaixes i ja podem trobar preus baixos durant tot l'any. I després, les pròpies botigues, aquestes grans, fan una cosa que es diu mid-season sales, que són rebaixes a meitat de temporada, el qual encara és més estrany, perquè representa que a meitat de temporada fan rebaixes, dius, doncs no, si això de la rebaixa era per quan s'acabava la temporada tindre preus més baratos. No, doncs ells ja a meitat de temporada ho fan, en la qual cosa estem en una situació que el concepte de rebaixes ha estat molt, molt, molt desdibuixat. Precisament d'això li volia preguntar, perquè clar, a mi em dóna la sensació com a consumidora que entro a internet i en qualsevol moment puc trobar qualsevol mena de descompte, encara que no estigui amb aquestes mid-season sales, sinó amb marques potser una mica més grosses, amb qualsevol codi ja et fan una mica de descompte, no? Al final, sembla que estigues en unes rebaixes constants, també. Sí, això el petit botiguer, i això s'ho troba molt, no? Perquè ell va fent una miqueta de marge durant la temporada, i llavors sí que en rebaixes baixa el marge, però, bueno, almenys es recupera el que hagi ficat allí, allibera estocs, en fi, és una cosa que li interessa molt al petit botiguer. Però, en canvi, les grans, mega grans empreses tenen un altre joc. O sigui, fan servir el preu amunt, avall, ara ventes flash, saps? Vull dir, ara això ho tens així rebaixat, doncs, dues o tres hores, saps? Llavors la gent ja té més interès per la botiga. En fi, fan servir una eina de màrqueting com és el preu d'una manera com a molt, molt treballada. No tenen allí el preu quiet durant 4 o 5 mesos. Això ja, vull dir, les grans empreses això no hi juguen. En canvi, el petit botiguer, doncs, bueno, té aquesta estratègia. També té que anar canviant i adaptant-se una miqueta al que fan els altres, perquè, bueno, és el que hi ha, vull dir, no té més. Les rebaixes creu que segueixen sent factibles? És a dir, la gent surt a comprar per rebaixes avui en dia? El tema de rebaixes és que tu saps que si en una botiga fan rebaixes els preus són més baratos. I llavors, clar, ara saps que al començament de juliol pots anar per les botigues i te trobaràs preus més baixos que durant l'altre temps. No et desesperes, no és allò de m'estic aguantant, perquè si no ja ho hem dit, per internet, ventes privades, Black Fridays, en fi, no sé, tothom s'inventa coses rares, però al final anar jugant sobre el preu i anar captant ventes en aquells dies. Però el que sí que és cert és que tu ara pots anar pel carrer Monterols i trobar-te rebaixes i trobar-te bons preus, i això, vulguis que no, anima la gent. També és cert que abans estaven molt establerts els períodes en els que es feia la rebaixa. Però això, gràcies a alguna llei que ha liberalitzat el comerç, ja la gent les pot fer quan li doni la gana, en el moment que li doni la gana. En la qual cosa ja perd tot l'encant, no? Perquè hi havia una botiga que les feia a l'hivern, les feia una setmana abans, i llavors, clar, rebentava tot el que... Vull dir, rebentava totes les previsions que tenien els botiguers fets. Vull dir que, si bé no té la força, és bonic saber que ara pots anar pels carrers centrals o pels centres comercials i saps que te trobaràs allí preus més bons que no fa 3 mesos enrere amb aquell establiment. Jaume, ràpidament, creu que les rebaixes s'acabaran erradicant tal com les coneixem o es coneixia fa uns anys?
Clar, aquí el tema és que ha hagut molts anys fent rebaixes, la gent li tenia molta il·lusió i són noms que encara són venedors. Vull dir que quan unifica rebaixes crida l'atenció. És com la paraula outlet, no? I vull dir, en fi, hi ha unes quantes low cost, saps? Aquestes parauletes, vulguis que no, criden l'atenció del consumidor i quan ho veu, saps? Desperta l'interès i llavors se tensarà a mirar-ho. Què passa? Doncs que la gent jove ja s'estarà acostumant a que les rebaixes ja siguin tot l'any, les seves compres per internet doncs, són permanents i llavors doncs, ja, fins i tot Wallapops i tot això també ho està revolucionant una miqueta tot, amb la qual cosa, sí, en uns anys la cosa efectivament hi ha menys. Però els que ja tenen més edat continuen tenint, no, el concepte aquest com a molt marcat en el seu cervell. O sigui que encara hi ha rebaixes per temps.